La feina dels artistes és un símbol de la llibertat de l'home i ningú ha enriquit més aquesta llibertat que Pau Casals. John Fitzgerald Kennedy. Pau Casals va ser un geni inoblidable, un dels músics més grans del segle XX, però també va ser un lluitador per la pau, la llibertat i la justícia arreu del món. Tot un símbol i un exemple. L'home que va saber encarnar com cap altre, i sense importar-li el preu, la figura de l'artista compromès. And we know what is bad and what is good. We know it. So we have to react all the time, to accept or to refuse, but to act, not only to live, is not enough. Reaccionar. Hem d'actuar. Per això, l'any 1972, Pau Casals va crear la fundació que du el seu nom. La fundació gestiona el llegat que el mestre va cedir al poble de Catalunya i que es pot visitar a la Vila Museu a la platja de Sant Salvador del Vendrell. Però, a més, fomenta l'aprenentatge de la música com a eina clau en l'educació, ajuda amb beques als joves violoncel·listes i promou els valors de la música com l'entenia Pau Casals, és a dir, com a llenguatge universal de fraternitat entre les persones. Totes aquestes activitats són possibles gràcies als dos programes de la Fundació, el de mecenatge i patrocini, que canalitza l'ajut d'empreses privades i institucions públiques, i el programa Amic Solidari, que és l'espai de trobada entre la Fundació i la societat. Són programes eficients i pràctics i que sumen cada cop més adhesions, perquè cada cop són més els qui saben que el món no serà millor si no fem res per millorar-lo, si no reaccionem, si no actuem. Oh, we have to react all the time.